convocar un referèndum, ho diu la llei espanyola, no és un delicte. La proposició de llei de referèndum d'autodeterminació ha quedat aprovada. La proposició de llei de transitorietat ha quedat aprovada. Pretenden liquidar la soberanía nacional y la constitución española. No lo van a hacer. Todas las naciones son España. Que acabe esto, que se convoquen elecciones autonómicas y cambiar el rumbo de Cataluña. Querellas criminales contra los miembros de la mesa del Parlament, los miembros del Govern, investiguen la organización del referéndum ilegal. Les urnes uneixen, no divideixen. Nos van a obligar a lo que no queremos llegar. Tots som alcaldes i alcaldesses de Catalunya. Volen que hi hagi violència, on hi haurà? L'estat espanyol ha suspès de facto l'autogovern de Catalunya. En cap moment hi trobem aquesta convocatòria. Que esas condiciones tumultuarias, el gobierno ha decidido destrozar fuerzas y cuerpos de seguridad. El próximo 1 de octubre no habrá ningún referéndum en Cataluña. Catalans i catalanes, mobilització permanent. Tothom al carrer. No podía celebrarse ni se ha celebrado. Porres contra urnes. Uns avancen cap a una vergonya que els acompanyarà per sempre. Els altres ensenyen al món una dignitat, una valentia i un coratge que també ens acompanyarà per sempre. Hoy no ha habido un referéndum de autodeterminación en Cataluña. Que hemos hecho lo que teníamos que hacer. This is an internal matter for Spain. Es una huelga clarísimamente política, de corte nazi. Es responsabilidad de los legítimos poderes del Estado asegurar el orden constitucional. Aquest moment demana mediació. Esperemos que mañana no se declare nada, porque a lo mejor el que lo declare acaba como el que lo declaró hace 83 años. Que Catalunya esdevingui un estat independent en forma de república. Proposem que el Parlament suspengui els efectes de la declaració d'independència. Queda aprovada per 70. Queda aprovada la proposta en relació amb el artículo 155 de la Constitució. Cese del president de la Generalitat de Catalunya. Jo espero que la justícia faci aviat la seva feina. Se centra a perseguir unes persones, no un delicte. Delitos de rebel·lió, sedició, malversació i altres comissos. Està llegant un cosit a la cara. La huelga d'ayer fue un rotundo fracaso. Ara sí, votarem. Visca la terra. Per aquesta Catalunya que volem. Aplaudiu-lo. Hi som, hi serem. Guanyarem! Visca Catalunya lliure! Aquest catalanisme és el nostre! I el 21, a por ellos! La República Catalana ha guanyat a la monarquia del 155. Hem guanyat les eleccions al Parlament de Catalunya! I tindran alegria durante 5 minutos. A nosaltres ens han col·locat clarament a l'oposició. Els ciutadans de Catalunya han votat majoritàriament a favor de la República. No hem aconseguit una majoria alternativa al bloc independentista. La República de l'1 d'octubre ha guanyat clarament aquestes eleccions. Estic disposat a trobar-me a Brussel·les o en un altre lloc de la Unió Europea, que no sigui l'estat espanyol, per raons òbvies, amb el president Rajoy. Yo con quien tendría que sentarme es con quien ha ganado las elecciones, que es la señora Arrimadas. Marxeu d'aquí, facha de merda!